Digues el teu nom complet i a quina professió et dediques. Soc Carles Gilibets Rodríguez i bàsicament podríem dir que vinc del món de la comunicació i no podria definir-te què faig perquè faig moltes coses. Repeteix i continua la frase. Treballar colze a colze per espectacles musicals professionals és... És gratificant. És gratificant perquè quan veus que hi ha en un paper escrit una obra, un musical, que han d'interpretar una sèrie d'actors i és això, és el que teòricament tu has escrit en un paper i veus la culminació en un teatre, és gratificant. Llavors, tu, Carles, treballes en una empresa que es diu Badecom i sou una empresa molt versàtil, no? I que ha portat al departament de comunicació de diferents espectacles com Pretty Woman o Company d'Antonio Banderas. En quin moment vas creuar o quan se't va presentar aquesta oportunitat de formar part de la comunicació de teatre? Badecom, com dius, és una agència de comunicació i esdeveniments creada quan, diguéssim, el meu currículum i trajectòria professional arriba a un punt en què crec que puc donar una mica més del que jo porto realitzant en els últims 30 anys. I al final el que hem creat és tots aquells punts de connexió amb el món de l'espectacle, bàsicament musical, des de concerts, gires, festivals musicals, que és el meu ADN, és d'on vinc. He estat més de 25 anys, 20 anys en el món de la ràdio musical i he tingut la sort de dirigir les millors emissores a nivell musical de tot el país i d'estar liderant el departament de nous negocis i també màrqueting. I per tant això m'ha donat com una solvència i una pràctica a l'hora de crear esdeveniments musicals i que reflecteixo ara en com vull treballar amb Badecom. Bàsicament, en obrint línies de negoci amb Badecom, presentem la nostra proposta com a agència amb una empresa que està situada a Madrid, que és Esmedia, i que compra el Teatre Apolo de Barcelona i està buscant una agència diferent, innovadora, que plantegi dues coses importants. El posicionament d'Esmedia a Barcelona i el consolidar els seus espectacles a nivell de aforament, públic, mitjans de comunicació, patrocinis, i això és el que hem fet. Hem ofert un servei a Esmedia que té diferents potes. Bàsicament, la primera és des de l'estrena. Quan hi ha una estrena, cal que la ciutat se n'enteri que hi ha un nou espectacle, fins al recolzament dels mitjans de comunicació, fins la roda de premsa, fins al protocol de convidats, i aquestes potes és les que gestionem des de Badecom. Clar, aquesta pregunta és de la ignorància. És habitual trobar una empresa com la que tu tens que facin aquest tipus de promoció d'espectacles? Hi ha agències de comunicació que es van especialitzant en diferents sectors. Hi ha agències que només és la comunicació interna d'una empresa. Hi ha agències que, per exemple, busquen la comunicació d'una marca per posicionar-la o simplement fer accions de relacions públiques. En el meu cas, el que jo he fet és ser expert en el sector de la música. Llavors, sí que hi ha algunes empreses, però diguéssim que estiguin tan especialitzades com nosaltres, hi ha poques. I tu per què creus que és important invertir en comunicació? Bàsicament, el teu esforç de l'inici d'un espectacle no té la repercussió que necessites si no té la comunicació adequada i la promoció d'un esdeveniment. Hi ha molta oferta i cada vegada hi ha més teatre musical, hi ha més cinema, hi ha més concerts, hi ha més festivals i per tant donar una certa importància a la promoció, que és fonamental, és un dels punts principals de la creació d'un pressupost d'un espectacle. Hi ha molta gent que això se n'oblida i posa un cartell i que la gent passi per davant i que digui, a veure què passa aquí. Tot això ha canviat molt, les xarxes socials ara ens faciliten molt la comunicació, els actors que representen aquesta obra també són importants, l'empresa, el promotor que fa aquest musical, en aquest cas, que cregui en com ha de comunicar i quina obra està comunicant. A vegades també no és el mateix comunicar un festival, o sigui, una obra musical, que una obra d'autor, no té res a veure, i són diferents graons que tu vas pujant depenent de la importància que li donis a cada espectacle. Hi ha espectacles que necessiten poqueta promoció i altres que necessiten molt perquè potser la inversió en producció és molt elevada i s'ha d'amortitzar tot aquest cost. Quines aptituds ha de tenir una empresa de comunicació perquè
sigui important o perquè aconsegueixi treball, com és tu amb el grup Esmèdia, per exemple? Tenim un bon equip. Bàsicament, el nostre equip està format per professionals, la majoria d'ells són independents, són freelance, que treballen conjuntament amb nosaltres des de fa molt de temps i que són experts en el seu sector. Hi ha una part, per exemple, que ve del món de les companyies discogràfiques, hi ha una altra part que és la comunicació més institucional, no? I de protocol, i aquestes tres peces que tenim, més tota la meva aportació de mitjans, som tres persones bàsicament que el que fem és crear la proposta més adequada per a cada musical. Quines eines utilitzeu per fer difusió de l'espectacle o del festival de música? Ara diríem que és fonamental fer dues, no? La tradicional, la de tota la vida, no? La de convocar els mitjans en hora de premsa, la publicitat exteriors, banderoles, lones, mupis, inversions publicitàries en mitjans de comunicació, el diari, la ràdio, la televisió, i una altra molt important que acaba té més pes és la digital, bàsicament les xarxes socials, no? Des de fa uns anys tothom adquireix una entrada quasi clicant un botó a Instagram que et porta a la seva pàgina web i des d'allà compres. Per tant, la promoció s'ha dividit molt amb la clàssica, amb la tradicional, que és la de buscar el periodista que parli del teu musical, a la dels influencers o els prescriptors que tenim a les xarxes socials. Llavors, tu com a empresa de comunicació, mantens el contacte també amb el que és la producció, el departament de producció i la direcció escènica? Totalment, és fonamental. Pensa que una de les coses que es fan sempre quan es crea un nou espectacle és un passe privat per la premsa. I aquí és on nosaltres negociem molt amb la producció i amb la direcció de l'espectacle com ha de ser aquesta relació amb la premsa. No? Què s'ha de veure de l'espectacle? Què volem ensenyar? No? Moltes vegades és una visita tècnica on s'ensenya la capacitat d'aquella producció perquè hi ha un gran so, perquè hi ha música en directe, perquè hi ha una producció dintre l'escenari diferencial, com el cas de Company, no? O, per exemple, doncs, en el cas de Pretty Woman, que era una rèplica d'un musical que ha tingut molta rellevància als Estats Units, doncs com li donem forma a un espai que per les condicions del teatre no ens deixa portar tota la producció que seria necessària. No? Llavors, doncs, la premsa és molt important perquè aquest punt de trobada amb l'espectacle sigui la primera porta perquè es parli bé del teu espectacle. Llavors, de quina forma us coordineu? Quin és el timing que pacteu amb la direcció, amb la producció? Hi ha dues vies paral·leles que al final es troben, però bàsicament és tot allò que s'està desenvolupant a nivell actoral, des del càsting dels actors fins al començament de les proves de la funció i tot allò que nosaltres des del Departament de Comunicació estem preparant. Bàsicament, una obra important es prepara amb un any d'antelació. No? I nosaltres doncs, comencem a treballar potser 8 mesos abans de l'inici de l'espectacle. Què fem en aquests 8 mesos? Doncs comunicar amb tot el material que tenim de l'obra, que potser és una adaptació d'un musical de Broadway o és una obra que s'ha fet a un altre país d'Europa, és donar les pistes de quin és l'espectacle, quina potència i rellevància té aquest espectacle, per què el fem a Barcelona, si ja hem triat els actors principals que siguin també coneixedors de qui seran les cares visibles del musical i a partir d'aquí fem una sèrie d'accions que arriben fins al dia de l'estrena. Llavors, aquesta és una pregunta més personal. Quina és la teva opinió sobre els musicals? Penso que dins del teatre és un de les vertents més importants. Crec que a tothom li encanta veure un musical ben fet i deixar-se transportar en aquell paper on la música té una part fonamental. Per mi, quan un actor canta, ja és completament canviar el xip i entrar en un altre món fantàstic dins del teatre. Evidentment, el teatre és màgia, és imaginació, però la música li dona un plus. I per mi és com la combinació perfecta, no? La interpretació més la música, com a espectador, és la que més gaudeixo. Has tingut la immensa sort de treballar amb un actor superprestigiós que ha estat també a Hollywood, que és Antonio Banderas. Com és treballar com ell? Quina energia et transmet o com et fa sentir? Mira, això m'ha passat també amb els grans músics o les grans bandes de música que he conegut i he tingut la sort de conèixer. Els grans actors, i Antonio Banderas, evidentment, pel seu recorregut, sap molt bé com funciona aquest sector i aquest negoci. És un tio fàcil, però exigent. Llavors, és fàcil si veu que tu ets professional i saps de què parles i del que has de fer, però és molt exigent. Ho vol tot perfecte. Ja no és un tema de que la repercussió sigui per guanyar diners, sinó per fer un espectacle de molta qualitat.
que els actors siguin perfectes en allò que fan, que el teatre sigui perfecte en allò que ha de tenir en el muntatge i que tu, a la teva feina, siguis el millor que puguis donar. Per tant, ha sigut una mica una gestió complicada al principi, no? Qui són aquests de Badecom? Pensem que la referència d'una persona que viu als Estats Units, que ara a Màlaga ha creat el seu propi teatre i que té al seu voltant molta gent. O sigui, Antoni Banderas no és Antoni Banderas, és tot l'equip que el porta, que el segueix, des de la pròpia directora de comunicació que té ell com a figura pública, fins al seu equip de producció. Per tant, aquí van tenir que fer l'esforç doble, no només per l'espectacle, sinó amb l'equip propi d'Antoni Banderas. Clar. Llavors, ara una pregunta que es ve més bé de cara al futur. L'empresa Badecom té algun altre projecte pensat de cara al futur que ens pots comentar? Mira, nosaltres estem com a l'espera d'aquells projectes que Esmedia tira endavant. No? Malauradament va morir el president d'Esmedia fa uns mesos, ara ha agafat el relleu la seva filla, i llavors ara estem com reprenent les converses per estudiar quins nous espectacles es volen plantejar. Alguns ja estan en cartellera, ja estan, diguéssim, de forma automàtica en el seu rodatge de la promoció, la comunicació, i els que poden arribar al 2025 no puc donar vistes perquè els desconec en aquest moment. Sí que és cert que també són molt hermètics per la competència, Esteix i Escena i altres promotors, però nosaltres el que sí que rebem és tota la informació just al moment que ells compren l'espectacle. Per tant, hi ha alguna cosa que sé que s'està movent, que no puc avançar, però són tots espectacles de gran format i de gran referència internacional. Doncs moltíssimes gràcies, Carles Gilivets, per aquesta entrevista i et desitgem moltíssima sort per projectes futurs. Moltes gràcies.